La nit oberta de l'Eliana va tornar a estar tot un èxit. Descomptes, sorteig i degustacions es van trobar als establiments que van obrir a la nit de divendres per mostrar a tots els assistents les diverses ofertes que hi tenen. Tendes d'alimentació o roba juvenil van estar alguns dels exemples que es van poder trobar en aquesta festa del comerç.